El matí de Catalunya Ràdio. Doncs justament sobre el WhatsApp, que és notícia avui, perquè les telefòniques espanyoles es volen conxorxar per eliminar el WhatsApp, perquè els ha fet baixar molt els SMS, guapo. És a dir, que al final poses coses damunt de l'escenari que després acabaran convertint-se en realitat. Després s'ho creuran, ja veuràs. Imagina, estem davant d'unes xifres de rècord. Avui que parlàvem de Messi a primera hora, estem parlant de 7 mesos omplint fins a la bandera al Capitol. Diguéssim que artistes com tu estan tenint un públic molt fidel, molt jove, sí. I molt implicat amb les històries que tu els hi expliques. Portem molt de públic que no és de teatre i van al teatre. Mm-hmm. I encara als teatres els hi costa, a alguns teatres, adoptar el monòleg com a fenomen teatral. Al Capitol no tothom hi triomfa i l'ombra del Rubianes està allà. Uah, tu portes 7 mesos, tio. Mestre. Això, que tu t'ho esperaves? Ai, no, de fet, si ens ho haguéssim esperat no hauríem tancat la gira per la resta d'Espanya. Clar, perquè sí, haguéssim pogut seguir. Clar, sí que l'hauríem tancat d'una altra manera, perquè a mi sí que m'agrada mantenir una mica els fans i la llama viva. Bueno, això també ho fas per internet, clar, a través de Facebook, a través de Twitter. Home, tirem de Twitter. Però no l'he esperat. No l'he esperat i sí, jo sí que tinc la seguretat que qui vingui ho disfrutarà, perquè no tinc la seguretat que tothom pugui venir. Ens has portat una guitarra, t'he portat un públic esplèndid, hem fet venir, i amb aquesta pausa, els alumnes de quart d'ESO de l'Escola Santa Teresa de Lisieux de Barcelona, i que posaran a prova amb la guitarra, tio. És a dir, que a veure què faràs. Bueno, pues ahí va, les rimes són vostres, jo faré la paraula, la rima consonant, i quan si la paraula és casa, jo diré, algo pasa en mi... Casa! Anem bé. Ole. Le tiraré la caña a esa chica a ver si cuela. Es la más guapa de mí. ¿Cómo ve? Yo sé que a ella le gusta otro que se llama Paco. Es normal porque el tío va a masa. Poner un poco de pasión, por favor. Sí, sí. Bueno, esta será asonante porque quiero poner un poco de todo. Voy a conseguirla, aunque Paco se pique. Sí. Bien, sí, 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 sí. Se quedará mascando. Sí. Se ha fet il·lusió, eh? Podeu aplaudir, eh? Gracias. Gracias, os quiero. Que no nos frunjan la fiesta. Començarem l'espectacle amb humor. Porto la banda en directe amb... Què dius? Bateria, bajo, guitarra i piano. I vamos. I a lo mejor llevo la trompeta, eh? Què dius? Ojo, eh? Sí? Estarem jo toco la trompeta, ja tio. Ja ho sé, vas aprendre a San Francisco. A San Fran. Tres ja anys a San Francisco, tio. Ja veus, eh? I van passar... volant. I vas tornar. Estoy para volverme un hombrecillo allí. M'ho imagina't. Estarà divertit. David, guapo, moltíssimes gràcies. Un plaer, Manel, sempre. Aquest aplaudiment és per tu. Ara més que mai, rigor, proximitat, pluralitat, compromís. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes, de dilluns a divendres, de 6 del matí a 12 del migdia. Ara més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara més que mai. Catalunya Ràdio.